al futbol perquè és com un... m'agrada estar amb gent, o sigui, i m'agrada estar divertint-me i vaig escollir Ponent perquè era un joc molt, és un joc molt tranquil on es pot jugar bé, entrenar bé i és molt còmode estar aquí. Perquè és el que més m'agrada, és un deport sobretot de tècnica, força i precisió. Que des dels inicis ha estat una mica complicat perquè l'any passat teníem un infantil, la primera, que va baixar la categoria i del comportament i de més no era el millor. Per tant, la majoria de nens ja no segueixen al club. Els que estan ara són dels alevi A i B de l'any passat que han pujat i nanos que han vingut nous. I la veritat és que el comportament que tenen és genial i els objectius d'aquest equip sobretot és la formació. Que hi hagi una formació de cara al cadet de l'any vinent que estan a primera, que puguin tenir aquesta experiència, que puguin créixer tant futbolísticament com humanament i puguin donar el salt al cadet. Jo crec que som molta gent diferent, cadascú té una personalitat, un origen diferent i crec que juguem bastant bé junts. Ens estem trobant bé perquè som de gent diferent, de qui ha pujat a l'Evi, gent que ha vingut d'un altre equip, és una mica de tot i estem molt còmodes ara perquè ja llevem temps junts acomodant-nos. Per sort, des del meu punt de vista, per sort, tenim aquí moltes cultures juntes, tant en l'infantil com en tot el club. Per tant, per mi, des d'aquest punt de vista, és una riquesa poder compartir, poder que els nanos vegin que no només existeix una manera de pensar, una manera de veure o una manera de viure en aquest aspecte. I ells el que aconseguim aquí és que tots els respectin, siguin de la religió, de l'ètnia o d'on siguin, tots són iguals, perquè al final són persones i és el que ells veuen, que tinguin el nom que tinguin, al final s'han de recolzar i són amics entre ells, perquè al final són nens. Els problemes dels estigmes que tenim de grans venen per l'educació que tenen de nens. Si de nens els ensenyem i ells mateixos veuen que és indiferent, de grans educaran d'aquesta manera. Els contraatacs, les parades del porter, i sempre està junts, o sigui, pegat, sempre, no està separat. És difícil, però jo crec que potser una mica, que ens posem una mica nerviosos quan ens pressionen bastant, potser ens posem una mica nerviosos. Una mica córrer i disparar més a porteria. La defensa i el mig centre, perquè sempre que perdem el valor, sempre hem de córrer sempre, perquè estem molt, no molt a baix, estem molt a baix, i a l'hora de l'atac ens anem tots a dalt. L'objectiu és el que t'he comentat més o menys abans, la formació. Fem 3 entrenaments setmanals. Un està pactat més de forma física, l'altre més de forma tècnico-tàctica i l'altre és més de cara a enfocar el partit depenent del rival contra què juguem, de com hagi anat la setmana i de més. I el que intentem és la millora, sobretot, tàctica en aquest cas dels nens, perquè a l'inici estaven força perduts, venien de l'Alevi molts d'ells, per tant venien del futbol 7, i que sapiguessin més o menys les posicions que tenien, quines basculacions havien de fer, els moviments depenent d'aquesta posició, i intentem, a més, que no tingui una posició fixa. És divertit, la veritat és que a vegades ens fan físic, fan córrer molt, rondos, passes, etc. Una mica de tot. A vegades, depèn de cada partit, o sigui, l'entrenador a vegades fa xarles a dins, i ens explica com és l'equip, què hem de treballar aquesta setmana, o sigui, hem de treballar coses diferents cada setmana per cada partit diferent. A Garriga l'estem treballant amb molt moviment, molt estables,
siempre amb el nostre lloc i amb moviment. I perquè com el seu camp és molt gran, físicament estem treballant ara. Sobretot el que fem, jo parlo molt amb ells, tinc una comunicació molt directa, tant amb ells com amb els pares, i el que intentem és que vegin que el futbol al final és una eina per al futur, que intentin veure que tots els valors que intentem implantar aquí, els valors de l'esforç, del companyerisme, d'intentar treballar al màxim per tal de tenir unes recompenses, que això els serveixi per un futur. Sobretot és el més important per mi i pel club, és que el futbol és una eina per aconseguir uns objectius posteriors. Ens expliquen que ens tenim que tomar els entrenos com els partits, com si fossin el mateix. A nosaltres ens explica sobretot que hem de ser respetuosos i que no hem de subestimar a la gent, que hem de fer-ho com nosaltres podem, que sempre ens hem d'esforçar al màxim i ser bones persones, sobretot. Ni educació, el futbol també, coses que hem de millorar com a persones i com a jugadors, tot, o sigui, ens educa, o sigui, més que ensenyar-nos a futbol, ens educa com a persona. Aquí, aquesta temporada estem anant més o menys bé, en un partit que en altre hem perdut i hem guanyat. Estem, no és que siguem el millor ni que estiguem molt bé, però jo crec que som regulars. L'objectiu que tenim és guanyar partits seguits. Ens agradaria guanyar la Lliga, però està difícil, però no és impossible.